sabeu, els Premis FAPAC també volen premiar entitats que col·laboren amb nosaltres fent possible la nostra tasca i mitjans de comunicació que contribueixen a donar veu a les famílies en la seva tasca informativa. Aquest any, el Premi Entitat Amiga és per una associació sense ànim de lucre que col·labora amb diversos projectes de caire social i que ha treballat i treballa amb la FAPAC en diversos projectes de caire divulgatiu. Es tracta de SICOM, una associació que es dedica a fomentar un periodisme responsable, crític i independent. Sentim unes paraules del seu president, Josep Caballol. Hola a totes. Gràcies pel reconeixement en nom de totes les companyes de SICOM. Ha estat un honor que hagi estat la FAPAC qui ho ha fet. Són objectius de SICOM acompanyar totes aquelles organitzacions que defensen els drets fonamentals inalienables, com és el cas de la FAPAC i com és el cas de totes les organitzacions que conformen la plataforma Aturem la Llei Aragonès. També és un objectiu nostre investigar, assenyalar, fer públiques aquelles informacions que els poders volen ocultes. En aquesta col·laboració hi concorren tots dos objectius. Per tant, gràcies per l'oportunitat, gràcies pel reconeixement, fins aviat i salut i petons per a totes. En la categoria Mitjà Amic hem volgut reconèixer la tasca d'un mitjà de comunicació local, de proximitat, que durant aquest any ha treballat perquè la veu de les famílies sigui escoltada en diverses ocasions. Es tracta de La Xarxa, una plataforma multimèdia que proporciona continguts i serveis a més de 200 ràdios, televisions i mitjans en línia locals d'arreu de Catalunya. Sentim unes paraules de Joana Vallès, cap de continguts de La Xarxa. Contents i agraïts del premi rebut per part d'una societat, una associació implicada i compromesa amb l'educació pública i amb l'escola catalana, com sou vosaltres, com és la vostra entitat. L'ensenyament i l'educació són un dels pilars bàsics d'una societat culta, d'una societat amb valors, d'una societat solidària i d'una societat competitiva i emprenedora. I tot això, i tot el que passi entorn d'aquests conceptes, des de La Xarxa ho expliquem i ho explicarem. Per això, de nou, moltes gràcies pel premi que ens heu donat. I, sobretot, quedeu-vos a casa perquè de casa estant també podem pensar molt, treballar molt i fer molt per l'educació. Moltes gràcies.